Com cada any, un bon repic de campanes des de l'església és el tret de sortida a la festa major del poble. Ja sigui de forma manual o automàtica, com ja és tradició, s'ha de fer notar que la festa major ha començat amb un bon repic de campanes. Un any més, les campanes de l'església són les protagonistes de la festa, obrint l'agenda d'actes i donant pas a 4 dies de concursos, espectacles i concerts. En total, 15 minuts és el temps que el so de les diferents campanes des de dalt de tot del campanar van estar marcant l'inici de la festa major d'enguany. Com podeu veure, aquest any tenim un pregó gegant, a càrrec de Ramon Berenguer IV i na Peronela d'Aragó, els gegants de Cardedeu, sí, coincidint amb el Xequi, centenari de l'entitat. Aquest no any, la colla gegantera de Cardedeu ha tingut el plaer de donar tret de sortida a la festa major amb el pregó. Han fet un pregó original perquè realment els protagonistes no són la colla gegantera, sinó els gegants de Cardedeu, Ramon Berenguer IV i na Peronela d'Aragó, que després de ser presentats per l'alcaldessa i els xanquers, van aparèixer a la plaça de l'església i van pujar a l'escenari per començar amb l'acte. Entre els dos gegants i amb l'ajuda de dos dels xanquers de Cardedeu i els capgrossos, van anar explicant el que és la història de la festa major de molts anys enrere fins al 1943, al principi de la tradició gegantera, i el que és actualment la festa major de Cardedeu. Tot seguit, l'autor del poema 15 d'agost, Esteve Peric, va llegir-ne un fragment. Festa major amb gales arribada, tornes alegre, enguany altra vegada. Per donar per acabat el pregó i donar per iniciada la festa major, només va faltar desitjar molt bona festa major a tots els cardedeuencs i una pluja de confeti. Després del pregó protagonitzat pels gegants de Cardedeu, ara és el torn de cercavila d'entitats, amb el grup convidat Romànic Xavi de Bulgària. Sí, claro. Començant pels gegants i tancant pels diables amb la seva bèstia, el berro, les entitats del poble van iniciar una cercavila que va recórrer els diferents carrers i places. La cercavila es va iniciar a la plaça de l'Església, va passar per la plaça de Sant Joan, la pista coberta al Pompeu Fabra i va concloure a la plaça de les Flors de Maig. La banda de música gitana originària dels Balcans Orientals Búlgars van ser l'encarregada de posar la música a la cercavila, encara que també va estar acompanyada per les gralles i els tabals. Durant cercavila, el personatge més trempat del poble, el nono, també es va deixar veure, fent riure tant els més menuts com els que no ho són tant. Televisió Vallès! Cardona! Cardedeu, Cardedeu. Perdona, on has dit que estem? Perdona, Cardedeu, bon dia, què tal? Una mica de vi? Això, llavors els arribes espectadors, és com un fax? O... Ah, no, ara es porta la Blackberry. Una Blackberry, ah, vols càmera? Mira, jo et gravo i com tu veus. Sempre que pensem en un tresor ens ve la imatge d'un cofre. Doncs aquesta idea ha sigut la que ha començat la història del polvorí i amb aquest conte ha quedat inaugurat aquest espai per la Festa Major 2011. El polvorí es segueix consolidant en la programació de la Festa Major. Enguany, i com l'any passat, s'ha ubicat a la plaça Sant Joan. Els seus inicis, l'any 2003, van estrenar-se al carrer Paugesa, davant del que abans era la Traca. L'any 2008 van passar al carrer Cervantes, darrere del Mercat Municipal, i s'hi van estar durant 2 anys. Enguany es mantenen davant de l'Ajuntament amb una decoració feta a base de caixes de fruita de colors. El pregó d'enguany de l'organització autogestionada des del 2008 ha anat a càrrec d'Alícia Molins. Ella ens va explicar un conte d'Alba Dalmau en el que se'ns va introduir al món de Shangri-La, un lloc on no es fa mai de nit i on no existeix la por. Shangri-La és un indret que no té una ubicació concreta que es pugui assenyalar en un mapa. Pot estar a tot arreu. I durant els 4 dies de festa major, Shangri-La va ser el polvorí. I aquest és l'ambient que es viu al concert de Falsterbo, el primer concert de la festa major del polvorí. Montse Domènech, Isidor Marí i Eduard Estivill són els 3 cantants que formen el grup Falsterbo, que va ser el primer grup en actuar a la plaça Sant Joan aquesta festa major.
El grup d'estil folk que s'inicià el 1967 ha popularitzat i cantat al concert que van fer a Cardedeu cançons com Paf el drac màgic, L'estranya joguina i Quan el sol es pon, entre d'altres. El que van fer va ser un concert dirigit per totes les edats, tant per nens i nenes com pels pares que van poder gaudir d'una primera tarda de festa major molt familiar i animada. Després del repic de campanes i del pregó, la festa major de Cardedeu no pot començar sense un bon concert. Aquest primer dia de la festa major 2011 és l'Orquestra Metropol que torna a venir a Cardedeu a portar els millors ritmes. I una neu que es tremava. Un any més, l'antic espai de l'embalat de Festa Major, ara situat a la pista coberta, s'ha inaugurat amb el concert de l'Orquestra Metropol. Amb la platea plena fins a la bandera d'un públic fidel que ja esperava una hora abans del concert, la Metropol ha ofert un repertori ple de cançons melòdiques i de grans clàssics. Però al costat, una sardana, perquè se'n fa el cor petit, quan deixo el barri antic. La Metropol és una orquestra molt jove, però que ja ha trobat el seu espai entre les grans formacions del país. Formada bàsicament per músics gironins i també força joves, aquesta orquestra compta també amb presència internacional. Tot i que quan es van crear a finals dels 90 van començar com un trio, actualment ja compta amb 12 membres, 4 cantants i 8 músics. Jordi, tan sols podria agafar un d'aquests trossos de tronc, però els que participen avui a les Agroolimpíades l'han d'agafar i tallar en 8 trossos. Dos l'hauran de partir per la meitat. Els dos talls que surtin, el tercer que no està tallant aquí, l'haurà de posar allà i fer 4 trossos de cada mig tros que ha sortit d'aquí. Llavors se'n sortiran 8 i els 8 els haureu d'apilar allà. Aquestes van ser les primeres instruccions per superar la primera prova de les Agroolimpíades. Acció! Els participants havien de serrar un tros de tronc per la meitat i després tallar-lo en 8 trossos amb una destral. La primera part d'aquesta prova es va fer una mica lenta, però els ànims del públic van mantenir-se fins al final. Cada nit, a les 10, els 18 contrincants han hagut de superar un parell de proves d'estil rural. La nit de dissabte van realitzar la prova de la Curs Navet en versió Agroolimpíades, ja que els esperava un xarrup de vi al final de cada tram. Després d'ingerir tant vi, va ser el torn de cobrir-se els ulls i fer una recol·lecta de verdures guiant-se per les instruccions del líder. Diumenge van haver de carregar fems a l'esquena amb 2 ous frescos enganxats a la sola del peu sense que aquests es trenquessin, inclús el fer la tombarella. Després d'aquest repte, els participants van mostrar les habilitats amb la carretilla. Els organitzadors encara tenien pensada alguna prova més, però l'Ajuntament de Cardedeu no els va deixar realitzar-les. Per exemple, no van poder fer una prova d'equilibris sobre bales de palla. Un aplaudiment per la gent de la Carbonera!